L'exposició Ensenyar és aprendre és una exposició en homenatge a la figura de l'Albert Ràfols Casamada i la Maria Girona, dos dels fundadors de l'Escola Eina, que se centra especialment en la seva aportació pedagògica a l'escola com a figures fonamentals per entendre la història d'aquesta institució, així com, per extensió, també la història de l'ensenyament de l'art i el disseny a Catalunya i Espanya. I ho fa a través d'un recull de tot d'un conjunt no només d'obres, sinó també de material del propi arxiu d'Eina, que explica a través de tot un recull de performances, accions, exposicions, muntatges, que o bé van coordinar, idear o ressenyar al llarg de les dècades dels 60, 70, 90, 80 i 90, que és l'època en les quals van ser més actius a l'escola i que d'alguna manera expliquen molt bé com era la vida, el dia a dia, l'ensenyament de l'art i el disseny en aquesta institució. Pel centenari d'Albert Ràfols Casamada i Maria Girona es va concebir un logotip que tingués 3 declinacions i que valgués per les activitats que s'havien de fer en relació a les exposicions generades per el centenari de Maria Girona, el centenari de Ràfols Casamada i després per l'exposició conjunta que va tenir lloc aquí a l'Escola Eina. Llavors, a tal fi es van utilitzar les signatures dels dos fundadors i després amb un literal molt breu que era el centenari d'ambdós artistes, de 1923 fins al 2023 fins ara. L'art de l'Albert Ràfols Casamada es basa molt en una influència que al principi li ve de Torres García, li ve també de Matisse, és a dir, un esquema ortogonal que sembla una mica una finestra, que és una base geomètrica, però que després li dona moltíssima importància al color, un aspecte que tot això procedeix de l'abstracció americana, que ell, Rothko, Motherwell, Milton Avery, que ell va veure sobretot a la Bienal Hispanoamericana d'Art, que m'ho va explicar ell mateix a mi, de què et ve quan els vas veure. També hi ha una recerca de l'harmonia de colors. En el cas de Ràfols és molt els blaus, el siena, els roses, els grisos, i són uns colors sempre tamitzats amb una aspiració a l'equilibri i un suggeriment de formes del natural, però que mai són realistes en el seu estil madur, sinó que són pinzellades, siluetes de coses que realment existeixen a la realitat. I l'art de Maria Girona és molt diferent, és realista, però no és naïf, com a vegades s'ha dit, sinó que és un estil completament Maria Girona, on sintetitza les coses que ella veu amb gèneres molt tradicionals com són el paisatge, dins del paisatge la marina, les vistes urbanes, els bodegons, que per ella són importantíssims, i després la figura humana, i Venus, molt Venus, però també amb un estil molt exactament ella. Per exemple, sintetitza molt el paisatge, ho fa molt pla, els bodegons tenen una perspectiva distorsionada i els colors mai són estridents. També hi ha molt el blau, el rosa,
el gris, l'ocre, el groc, però sempre, ja dic, mai són colors expressionistes. I dona una sensació, com la pintura de l'Albert, que sigui una mica un noucentisme reivindicat però reinterpretat, perquè són molt moderns tots dos, en la recerca de l'harmonia i de l'equilibri. L'any 1967 es funda Eina a la Casa Dolcet, aquesta torre modernista amb un jardí molt abandonat, però que realment va ser una peça fonamental per la pedagogia d'Eina. Al 68, al maig francès, jo ja estava estudiant a Eina, feia el segon curs, i vam travessar tot França amb un autocar, amb bidons de benzina, de gasolina en l'autocar, perquè tot estava absolutament paralitzat, ens deixaven dormir als hotels però no podíem sortir per la nit, i tot això per anar ni més ni menys a la Iugoslàvia del Tito, a Ljubljana, que hi havia la Bienal de disseny. L'atreviment, com us podeu imaginar, va ser molt, i quan estàvem ja tornant del viatge, l'Albert truca a Barcelona i li comuniquen que sobretot que no en vagin a dormir aquella nit a casa seva, perquè havia el Soler Tura i la Maria Aurèlia Campmany havien tirat unes octavetes als ferrocarrils de la Generalitat, que en aquell moment no eren els ferrocarrils de la Generalitat, per convocar a una reunió informativa sobre el maig francès. En aquell moment les intervencions, o sigui, la política era importantíssima dintre també d'Eina. Aquí tenim un exercici meu que vaig fer amb la classe de color de l'Albert Ràfols Casamada. És un poema de Joan Brossa, que en aquell moment era poc conegut encara. Aquest poema que elegia el Che és tot un abecedari en el que falten la C, la H i la E. I jo el vaig reconvertir en un trencaclosques, i com que era la classe de color, amb la bandera cubana. A l'inici també va ser molt important el tema de que el grup d'intel·lectuals italià, Umberto Eco, Gillo Dorfles, Balestrini, etc., van fer unes sessions a Eina i van influenciar moltíssim, sobretot l'Umberto Eco, que en aquell moment no era novel·lista, sí que era escritor, però estava molt implicat amb els temes de mass media, i sobretot Gillo Dorfles, que va escriure Símbolo, Comunicació i Consumo, molt important les seves intervencions sobre el mal gust i el kitsch. Aquí tenim, en aquell moment els professors i els alumnes treballaven conjuntament, o sigui, Eina rebia encàrrecs d'institucions, com en aquest cas el Col·legi d'Arquitectes, per fer una exposició a la seva seu d'homenatge a l'Atlan. L'exposició es deia Atlan i testimoni de l'època 32 al 36. Aquí tenim fotografies del muntatge, però el més important i el que va ser més frapant va ser que vam pintar la façana del Col·legi d'Arquitectes amb la bandera republicana, que també era el cartell de l'exposició, i un cop s'estaven acabant de pintar tota la façana, rebem amenaces dels guerrilleros de Cristo Rei dient que o trèiem o trencàvem tots els vidres. L'estratègia va ser reconvertir aquesta amenaça en una performance en la que anàvem pintant de vermell tots els vidres, els números amb la bandera republicana. Això ho vam allargar, ho vam fer allargar dies i dies i dies perquè tingués repercussió dintre de la premsa i dintre d'això. Però, cosa insòlita totalment, que no ens esperàvem, resulta que la revista de Fuerza Nueva, la seva revista d'ultradreta, publica el cartell amb la bandera republicana i ens va fer una difusió meravellosa de tota l'exposició.
perquè va reproduir exactament el cartell tal com era, i tots els quioscos de Barcelona estaven amb la bandera republicana. El jardí és una peça fonamental, l'antic jardí de la Casa Dolcet. Tot i que a Sentmenat també tenim jardí, i a Bosch també hi ha un tros de bosc, evidentment. La performance més important que va fer la Maria Girona l'any 72 era la transformació del jardí utilitzant decorats que abans es llogaven per fer les representacions de teatre d'aficionats. Eren decorats de paper pintats a mà, que els tenien els germans Salvador plegats, i te'ls llogaven així, els desplegaven, i s'havia de fer després un entramat de fusta per convertir-los en corporis. Una de les exposicions més importants que vam fer amb l'Albert Ràfols Casamada va ser Entorn del Tronc. Entorn del Tronc es va fer un inventari de tots els arbres, arbustos i plantes que vivien al jardí, i a cada artista se li va donar un arbre o planta, bàsicament arbres. I cada artista tenia, sense perjudicar evidentment la vegetació, tenia que fer una intervenció en l'arbre. La meva intervenció va ser omplir un tiler tot ple de bosses de tila, d'infusió de tila. Amb el Carles Pazos vam fer escultures a l'aire lliure, sense avisar en què consistia. Es va enviar un text de l'Anna Maria Mos amb la que es deia que era una exposició col·lectiva d'escultures, sense dir la veritat del que la gent es trobaria, utilitzant en castellà un llenguatge molt rimbombante d'aquella època, de crítics com de l'avantguàrdia. Quan la gent arribava, anàvem deixant entrar, era la caiguda de la tarda, anàvem deixant entrar de mica en mica els assistents, i es trobaven diferents ballarins dirigits pel Sergi Alabert que feien d'escultures vives. Aquestes escultures estaven tractades com a la pell, com a marbre o com a terracota. El so del fons del jardí estava amplificat, o sigui que sentíem tot el tema dels ocells, i el silenci realment era sepulcral. També teníem les germanes Ayuso, dos bessones, per tant teníem la mateixa escultura en diferent posició, una com a marbre i una altra com a terracota. Intervencions més sonades, sent el Ràfols Casamada director en aquell moment, va ser la performance feta el 1973 que es deia Dada, Art, Provocació. Quan la gent arribava estaven tots els vidres pintats en blanc d'Espanya, que es deia que eren inscripcions que s'utilitzaven per posar els plats del dia en els bars de l'època. Posava Dada, entraves i estava tot ple de roba estesa i les cadires plegades al mig de la sala. Un magnetofon reproduïa tot de poemes fonètics de les Beatles, de diferent gent. Surt l'Albert, comença la conferència, estava gravada, engega el magnetofon i ell es dedica a fer aquest esquema amb què explica totes les relacions d'Europa amb el tema del Dada, el cabaret Voltaire, etc. Tot això s'inscriu dintre
una de les primeres revolucions d'Eina dels anys 70. Hi havia una part de l'alumnat que el que volia era més tècnica i una altra part de l'alumnat que en volia menys. Després de moltes assemblees, de moltes reunions i tal, va donar peu a l'època, per mi, de les èpoques més creatives d'Eina, en la que es van suprimir totes les classes i tot eren conferències, seminaris, performance, etc. I amb intervenció de moltíssima gent. Una de les més sonades va ser la que va fer el Fernando Amat, el propietari de Vinson, que va arribar amb una camioneta amb deixalles de fustes, cartrons, etc. I la consigna era, això es deia Sausalito, la consigna era que havien de fer una construcció única, però que estava prohibit parlar entre els alumnes. Es creaven unes situacions absolutament provocatives en el qual un estava construint una escala o un element, anava a buscar un martell i quan tornava ja un altre ho havia desfet. És l'època també dels inflables del Ponsatí, amb la que feia una classe d'escultura, amb què amb una roba elàstica es posaven alumnes dintre i feien escultures, l'època de l'Utrilla amb els ulls embenats, tot el tema tàctil, les revistes d'undergrounds i els processos de la comunicació amb classes realment atrevides. Una altra exposició molt important dintre d'aquests anys va ser la tramesa postal. Estàvem molt influïts en aquell moment per Estats Units, naixia l'art conceptual i el que vam fer és enviar una convocatòria a artistes de tot el món perquè ens enviessin una obra per correu postal. La resposta va ser fantàstica, vam rebre com 120 obres, de les quals algunes d'artistes molt reconeguts, com el Weiner, etc. Jo vaig arribar a l'Eina l'any 74 per començar el curs del 75, crec, una època molt convulsa, era la mort de Franco, en aquell moment tant de canvi. Vaig arribar sol, perquè jo era molt jove, però ja havia fet un curs abans en una altra escola que no em va agradar gens i vaig anar trobant empíricament Eina, no? Jo sol venia, a més de Montcada, que en aquell moment era molt difícil arribar, quasi sempre venia amb autostop, arribava tard, era tremendo, però quan vaig arribar aquí a fer la prova en un estiu, que ja estaven tancades les proves, però em van dir, fes-la, em vaig trobar amb l'aula de baix, amb les restes encara del concert que havia fet el CISA, que em vaig entrar després, que hi havia un arc iris i uns núvols, i em va recordar molt una impressió que jo vaig tenir anys abans, que era molt més petit, perquè estic parlant de quan tenia 18 anys. I jo era el més petit de la classe, en una escola que en aquell moment va començar a ser molt carnal. La participació dels alumnes, ja hem vist en tota l'exposició, que és constant entre els professors i els alumnes, però potser anys abans hi havia hagut una profunda preocupació per l'educació, com refer-la, una preocupació política també, amb tot el que estava passant a Espanya. I quan jo vaig entrar, jo crec que es va convertir en una escola molt conceptual, on tots els treballs eren carnals, havíem de participar. Participàvem amb les escultures al jardí, participàvem amb totes les festes, amb les classes, que eren molt difícils saber què passaria sempre. L'exigència no sabies quina era, perquè sobretot les classes del Xavier Oliver, que eren el dilluns i que eren tot el dematí, i que no sabies què passaria, si aniries vestit, si aniries despullat, si maquillaries, si ballaries. D'alguna manera també l'interessant és que tota l'escola s'intercomunicava. Llavors els alumnes més grans que jo venien a veure els treballs, l'entrega de treballs quan les fèiem, i nosaltres anàvem a veure les seves entregues de treballs. Això feia, jo quan vaig entrar estàvem fent el quadre prerafaelita, i ostres, em va fer una impressió terrible, no? Perquè terrible de bona, no? Dir, ostres, com pot passar una cosa així, com no entenc encara el que passa.
També en aquell moment va ser molt important que es van obrir els seminaris culturals de literatura, d'escenografia també, els seminaris de la Marta Pessarrodona, de Bloomsbury, els del Jordi Llobet, de Kafka. També el que era molt fantàstic per mi era intercanviar coses amb els altres alumnes, com deia abans, d'altres cursos, i amb els propis professors, que el treball s'extenia a vivències, a formes de viure, a formes d'afrontar un treball, no? Amb la Maria Girona, precisament, que ens donava classe de dibuix, però havíem de dibuixar el que sentíem. Deia, dibuixa el que sents. Clar, i era una cosa que feia vertigen, no? Perquè era un altre tipus de dibuix, un altre tipus que incluïa converses sobre la vida, incluïa sobre el que havíem fet i el que havíem sentit el diumenge, no? I el que podíem fer un altre dia si ens vèiem i ho fèiem d'una altra manera. Llavors tot això ens va obrir uns camps que no es van aturar, no? Vull dir, bueno. Aquí tenim tres performances, per dir-li d'alguna manera, que sempre corresponien als finals de curs d'Eina, de l'escola. Tenim la festa marina, en la que aquí el protagonisme el vam donar al vestuari teatral, que durant uns mesos treballàvem els caps de setmana per anar fent aquest vestuari. Quan entraves al jardí de l'escola tenia unes gasses que simulaven el fons del mar, la gent venia disfressada o es podria disfressar allà mateix, i tenim una mostra de fotos de la colita meravelloses en la que surten diferents alumnes d'aquell moment. Una altra de les importants va ser animals imaginaris. Això ho vaig fer amb el Josep Bagà. La idea era que entraves al jardí feia olor una mica com de zoològic o de circ, perquè tot el terra estava ple de fenc i de palla, i et trobaves 4 gàbies. Dintre d'aquestes 4 gàbies trobaves 4 actors que emulaven animals imaginaris. Aquests actors estaven dormint dintre de les gàbies mentre la gent entrava. L'única consigna que tenien és que jo ja els despertaria en el seu moment i que tot el que haguessin sentit que el públic deia és el que tenien que interpretar. Els despertava el mètere del jardiner Tonote, perquè cada animal, el xef del jardineto, li va fer un sopar dedicat i diferent. L'última performance gran es deia Pastoral. Vam fer un marc de quadre daurat enorme que cobria tota una part del jardí, i també amb decorats de fons de teatre i actors es reproduïen no un quadre en concret, sinó la mitologia d'una pastoral. Les festes en seguida vaig participar perquè el Javier sempre m'encarrega coses que s'aguantin, i quan s'aguanten les coses és que l'Aragall ha portat l'electricista a emmenyar alguna cosa d'aquestes. Va ser important per mi veure el treball que es va fer al Museu Picasso, que era molt racional i que aportava unes solucions diferents amb la fluorescència i unes coses tècniques que em van fer pensar, ostres, també estic en una escola que té un pes en aquest sentit molt bo, no? Jo recordo les classes del Pep Alemany, encara quan dono classes, recordo com ell em donava classes a mi, intento recordar coses, no per fer-les igual, però que penso, veus, el Pep ara diria això, que és el que jo vaig aprendre. I és aquest record que tens, aquesta continuació, sempre que estàs fent entre el professor, l'alumne i una altra vegada professor, un altre alumne, no? Jo crec que és un valor molt gran
que té Eina, que tratem els alumnes quasi d'un a un. Bé, aquesta exposició que hi ha de Ràfols Casamada i Maria Girona em dona un cert motiu perquè el títol de l'exposició és Ensenyar és aprendre. I verdaderament jo, durant els 35 anys que vaig estar aquí a l'Escola Eina, vaig aprendre a dibuixar. Aprendre a dibuixar no és el mateix que aprendre a fer dibuixos, perquè com més a més l'Albert Ràfols explicava quan jo feia aquí, em van donar el trofeu de 15 anys de professor aquí, ell explicava que havíem aquí fet una cosa fins a cert punt nova, que és parlar del dibuix no tant com una expressió artística, sinó com una gramàtica, un mitjà de coneixement a l'abast de tothom. Hi havíem trencat el tabú de la gent que deia és que jo no sé dibuixar. Sí, aquests són els dibuixos que jo, mentre els alumnes treballaven, jo també treballava. I també és una cosa que és molt interessant el veure els alumnes, treure'ls les manies i que fessin les coses com sapiguessin. Hi havia una norma meva que deia, quan pitjor, millor. No intenteu fer-ho bé, intenteu fer el que sabeu fer. I a partir del que sabeu fer, allà tireu endavant. I sempre és això, i també jo sempre intentava corregir a la gent no en funció de l'error, sinó en funció de l'encert i donar la responsabilitat de cada dibuix a cada alumne. Aleshores jo també feia una observació observant quines són les dificultats que té la percepció humana quan percebeix les coses al món visual. L'homenatge d'art floral, d'alguna manera, el que entronca és aquesta disciplina amb el que és pròpiament el disseny. Quan jo vaig començar amb el grupet fundador de l'Escola d'Art Floral, jo tenia molt clar que ens faltaven uns fonaments i els vaig trobar aquí a Eina. Quan vaig descobrir Eina se m'ha obrit un món i vaig veure de quina manera estava lligat tot el món de l'interior, de l'interiorisme, del disseny, amb el nostre món d'art floral. Per tant, aquí va haver una unió i en aquest cas l'Alfons ho sap perquè ell ha estat un defensor d'aquesta unió entre disseny i art floral. He de dir, primer que tot, que la Roser Bofill i jo estem junts aquí perquè coincidim com a exalumnes i sobretot coincidim també amb el món de l'art floral perquè pertanyem a una escola que també és l'Escola d'Art Floral de Catalunya i l'homenatge consisteix en una trobada amb Eina, amb els nostres orígens. Ràfols i Maria són possiblement dos icònics personatges d'Eina que ens referencien molt a la nostra època que vam passar per aquí com a alumnes i un punt de trobada entre Eina, Ràfols,
Alfons i Roser, Art Floral, i Jardí d'Eina, i treballs del Ràfols i el de la Maria, que també estaven molt evocats a la flor i al color. A mi, personalment, m'ha fet una revolució dintre, tornant-me o retornant-me en aquella època tan meravellosa. I crec que és una necessitat celebrar que hi ha hagut persones al voltant del món del disseny i de l'art tan importants i tan revelants i a la vegada tan íntims com ells i tan a prop com ells, i que nosaltres, a més, hem tingut la sort que formi part del nostre inici professional aquí en aquest lloc que es diu Eina. Jo crec que és meravellós pensar que per les nostres vides, jo ho dic per mi, suposo que la Roser també ho dirà per ella, però que per les nostres vides han passat gent com el Ràfols i la Maria, que sense cap dubte ens ha deixat marcat una part de la nostra trajectòria a posteriori d'haver conegut en ells. Celebrar l'aniversari de la Maria i de l'Albert era gairebé obligat. Gairebé obligat per què? Perquè l'Albert i la Maria són una referència del que és i del que ha estat Eina. Ho són, en tant quan ells són fundadors, ells van estar a l'inici, quan Eina es va separar, diguem-ne, de l'Isava i es va constituir com una escola, i d'alguna manera han inspirat, al llarg de tots aquests anys, han inspirat el que ha distingit a Eina, el que algunes vegades s'ha dit l'ànima d'Eina o inclús el perfum d'Eina, que és aquesta manera diferent de ser i aquesta manera diferent d'actuar en relació a l'art i al disseny. És a dir, Eina, si es distingeix del reste de les escoles d'art i disseny, és precisament perquè Eina, a part d'ensenyar o formar bons dissenyadors, diguem-ne, Eina dona aquests coneixements que permeten enfrontar, diguem-ne, els problemes i els problemes de tot ordre a nivell de societat des del punt de vista d'una cultura crítica de l'art i el disseny. Per tant, reconèixer-nos en aquesta tradició que encarnen la Maria i l'Albert és, d'alguna manera, intentar continuar també aquesta tradició, diguem-ne, formativa i en arts i humanitats, en disseny, art i humanitat, diguem-ne, que ha sigut la característica d'Eina al llarg de tots aquests anys.